Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat, en aquest cas de Telesafor. Benvinguts a un debat que anem a centrar la qüestió en l'educació, en concret en les escoletes. I les escoletes que durant aquesta setmana han tingut una jornada de portes obertes i anem a tractar la qüestió de les escoletes, perquè de 7 escoletes han passat finalment a 5. Anem a veure les raons que justifiquen aquesta decisió del govern municipal i anem a abordar també la, eh, les escoletes, l'educació infantil i l'educació en general en, en àmbit eh, doncs això, poder debatir aquesta qüestió en el debat d'avui. Eh, iniciem la presentació, com sempre, en este cas, en el representant de Vox, l'Ajuntament de Gandia, el senyor Manuel Millet. Gràcies per acompanyar-nos una gràcies, setmana gràcies, més, Manuel. Moltes gràcies. I també en esta setmana de Semana Santa, com ens acompanya Esther Sapena, regidora de Més Gandia, Hola. i en este cas també regidora d'Educació, la Hola, específica del RAM. Gràcies per estar amb nosaltres. Ens acompanya també eh, Marvel Tran, en aquest cas com a representant del grup municipal del Partit Popular. Marc, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I contem també, en aquest cas, en Adrià Vila, regidor de Recursos Humans i representant, en aquest cas, també del Partit Socialista, el de Gandia. Adrià, gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies i molt bona vespa. Ens anem un minutet a publicitat. Tornem de seguida en aquesta les escoletes. Ja estem de tornada, estem comentant a l'inici del, del programa i la qüestió específica que volem tractar avui les escoletes, l'educació infantil en definitiva després dels últims canvis que han hagut i que el govern municipal justificarà en, de seguida. Iniciem aquest debat, en aquest cas en el representant de, de Vox, Manuel Millet, precisament aquestes escoletes. Un servei, eh, recordem que de set escoletes finalment han passat a, a cinc. Escoltarem, com diuen la versió del govern municipal, però volíem veure Eh, a priori, ¿quién es, eh, ¿qué le parece esta decisión preparada del Gobierno Municipal? De eh, nos, nosotros valoramos que esta decisión eh, obedece a labores de bueno, a una reorganización definitiva en base al número de alumnos y de demandantes de, de escoletes que hay actualmente en Gandía. ¿Qué ¿Le parece eh, positiva la decisión? Eh, me parece una decisión acertada en el sentido de que bueno, se adecua en definitiva a la, eh, a la realidad actual. La realidad actual es que la natalidad ha descendido muchísimo. Eh, actualmente en gandía, desgraciadamente, hay más carros de... Eh, perdona, hay más gente paseando perros que carros de niños, no? Oh. esta mañana he visto una chica con un carro y dos gatos. pero, en fin, es una cosa un poco rara. Eh, esto es eh, debido a que llevamos ya mucho tiempo eh, destruyendo nuestros sectores productivos, nuestro tejido productivo. Eh, nosotros hemos presentado varias mociones en el tema agrícola de pesca. Eh, pero es que se destruyó en su momento también la industria, el pequeño comercio lo está pasando muy mal, es decir, eh, abordamos en el programa ante, anterior el problema de que la gente no tenía dinero suficiente para comprar pisos, el problema de la vivienda, eh, es cierto, es decir, el, el poder adquisitivo de los gandienses la renta per cápita eh, ha descendido un 30% desde 2008 eh, y la gente en realidad no tiene oportunidades o no tiene dinero, la gente en definitiva está en una situación de precariedad absoluta y en esta Situación, evidentemente, no se tienen hijos. Evidentemente, sin viviendas, sin un trabajo serio, sin unos ingresos regulares, es muy difícil tener hijos. Eh, yo creo que esto es un síntoma muy claro de que Gandía se encuentra en una situación de decadencia. En, hemos eh, creado al final un mundo hostil para los jóvenes, un mundo en el que ya digo hay pocas oportunidades y en el que se está destruyendo el sector privado eh, a pasos agigantados. Y solo voy a dar un dato: el dato es que eh, en las últimas oposiciones a correos eh, habían nada menos que eh, 2.000 plazas disponibles y se presentaron 218.000 personas. A las oposiciones de correos, lo que da idea de que la gente huye del sector privado porque no hay oportunidades y todo el mundo intenta ser funcionario, lo cual entiendo que es una cuestión muy preocupante. Un país de, de funcionarios. En cualquier caso, y me señala de altas consideraciones que apuntaba el señor Millet, Sentant-nos en la qüestió d'escoletes, de, eh, senyora Sapena, evidentment el per part de Vox eh, considera positiva i califica com reorganització no? aquesta qüestió. Entenc que també és la línia no? que m'agrada. La línia és la que m'explicaria moltes vegades, per això el company de Vox té clar que a això respon... Eh... A, a una gestió responsable de recursos que té l'Ajuntament. Recordem que el servei d'escoletes és un servei que presta l'Ajuntament de forma voluntària, ja que les competències les té la Conselleria. I el primer que vam intentar en aquesta reorganització, que abarca molt més enllà d'haver eh, re, refet el, el servei a cinc escoletes en vez de set, eh, abarca des de la metodologia fins a l'organització del personal, fins a eh, l'empatia els espais de les pròpies escoletes, els materials, val? va més enllà. Vull donar-vos les gràcies per donar-nos l'oportunitat de parlar d'aquest tema així, eh, perquè la ciutadania també sàpia que més enllà del boom de que van a ser cinc escoletes, hi ha molt de treball baix, hi ha moltes reunions fetes tant en les treballadores com en els companys del govern per veure com podien gestionar aquest servei de la millor forma possible per tal de que arribat el moment aquestes escoletes foren... Eh, un servei realment que poguera mantindre's a la ciutat i que donara resposta real a la demanda de les famílies. Eh, malauradament, aquesta demanda havia anat a la baixa, fa 13 anys que el servei havia estat inamovible, més enllà dels anys en què va governar el Partit Popular, on es va privatitzar, eh, amb la de, el, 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 que va com, pues, el que va comportar, que encara estem a hores d'ara intentant solucionar tot el que se'n deriva d'aquesta privatització, eh, crec que aquest govern ha demostrat sempre la voluntat de que, de que aquesta xarxa d'escoletes continue i per a fer-ho pensaven que era completament necessari adaptar el servei a les necessitats reals de la ciutadania la demografia havia baixat, però també havien obert aules eh, per part de conselleria, que és qui té les competències. En la nostra ciutat, cinc aules de dos, 3 a més, en centres molt propers a les nostres escoletes que havien fet que la demanda encara baixara més. Per lo tant, tenien dos escoletes, que eren les més xicotetes, que a més tenien escoletes en els mateixos barris, a menys de 700 metres, on hi havia aules tancades. El, el tindre set escoletes implicava el tindre el personal dispers, Eh, en aules amb un alumne sols per a una educadora o en menjadors escolars que estaven funcionant per a deu alumnes quan hi havia altres menjadors que tenien pues, una mitja de 50-60 alumnes en eh, la mateixa quantitat de personal. Clar, eh, fer aquesta reorganització, com hem dit sempre, no va suposar ni una baixada en el personal, ni un augment de la ràtio, mm. al contrari, va suposar el poder tindre moltíssims més recursos per poder fer un reforç a les aules, eh, per poder tindre unes ràtios equilibrades en totes les escoletes i, en definitiva, per poder dotar de qualitat al nostre servei, que és el que volem, i de continuïtat i de... Mm, una, una estabilitat de la plantilla que siga la que tenga directament als alumnes. Volem que les nostres tutores, que són les que hauran d'estar en els xiquets i xiquetes, no siguen personal de bolsa, sinó que siguen el personal de la casa el que puga donar aquest servei. I pensem que en aquesta reestructuració del servei podrem aconseguir-ho i així esperem que si en algun moment torna a governar el Partit Popular no se'ls passe pel cap ni per un segon el tornar a privatitzar-les. Senyora Beltran, parlem precisament d'aquesta eh, qüestió, les escoletes, mm. Eh, per parte del gobierno y también, en este caso, per la, eh, una parte de la oposición, Eutenen eh, claro, es una, una reestructuración. ¿Cómo, cómo lo ve usted? Pues bueno, nosotros continuamos eh, viendo que va a ser muy dificultoso para las familias que, que están en, tanto en el Raval como en el Grau, que ellos mismos se consideran barrios de segunda, porque siempre cualquier recorte social se hace en los barrios del Raval y del Grau, tienen unos servicios mínimos eh, totalmente. de devaluados de valuados, y por otra parte me dirijo tanto al equipo de compromís como al equipo de el PSOE y les leo su programa eh Continuarem la nostra aposta per la universalitat de l'educació infantil dotant suport a les famílies i contribuir a crear xarxes d'intercanvi i ajuda mútua entre famílies al voltant de les escoles, de les escoles i espais infantils. Qué pasa les familias que tienen que desplazarse casi un quilòmetre, com a ir que plovia o ia canters, a ir estar en la porta de la escoleta del Raval, parlant en els ploventa plovent a canters. ¿Qué pasan estas persones quan plau, quan no tenen mitjans de de transport vehicular per aportar a las a un quilòmetre de distancia? ¿Qué pasan estas persones? Eso es un detriment de la qualitat d'aquestes famílies que viven, una altra vegada repite, repetisc, en el Raval i en el Grau. Què passa en aquestes famílies quan hi ha condicions meteorològiques adverses? Això no se mira, això és una qualitat de vida que és infra, infravalorada. Per altra part, continuem en la nostra aposta perquè si n'hi ha partides pressupostàries que han augmentat en el 24, tenim romanent de tresoreria en el 24, no se poden mantindre dos escoletes que no suposa un gasto extraordinàriament i no se pensa en les famílies tant de l'escoleta del Grau com l'escoleta del Raval. N'hi ha diners per a lo que se vol, però no n'hi ha diners per a aquestes famílies. Això és el que nosaltres no estem d'acord. Per altra part, eh, en quant a la, a la reestructuració, continua el mateix, la ràtio. Què passa en la ràtio? de los de personetes de los eh, chiquetes que vayan al centro. qué pasa en todo eso? y sobre todo, eh, sobre todo, la, la, la mengua de dotación social por parte de las familias que viven en el raval y en el grau. que si bien el raval se tiene que ir a las coletas del centro histórico, son no no hagas así Adrián es que es casi un kilómetro andando imagínate un día de lluvia como el de ayer una persona que no tiene coche porque encima desafortunadamente la mayoría de la gente que vive en el raval no posee un vehículo propio para llevar a sus hijos al colegio pero usted pero usted que trabaja en el ayuntamiento de Gandía ¿eh, vive a 50 metros del ayuntamiento de Gandía porque en una ocasión lo he visto llegar en patinete a trabajar. Pues mira. Le, le, ¿Y eso eh, que eh, tiene que ver? No, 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 le, le digo, a ver, no, es un vehículo no, ecológico que che, no, no contamina, que sí. es eléctrico y encima... Y, y, cuando, y, cuando llueve, y cuando llueve, ¿qué pasa? ¿No va a trabajar? Yo, claro no, que voy a trabajar. Y eh, pues entonces, pues, pues bueno, yo bueno, creo que. En ya de cuestiones particulares. Yo, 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 yo y, creo que, que no un, bebé, un bebé de 0 sí. a 3 años creo, en un carrito. Yo creo que. Yo yo. Yo que Mar, ma la segunda intervención voy a finalizar. O no, por, alguna por alusiones personales del patinete, pues no yo me estoy me orgullosa de ir en patinete. No, pues el problema no es ese. Porque no contamina. Bueno, yo voy a decirles cuestiones personales. Ni más entrar la atención en lo que son los escoletes, que es lo que realmente interesa a la ciudadanía ciudadanía, no si la señora Beltrán va en patinete no que oh, quede, no, que no, me que me quede. no pero que en cuanto quede caso, Adrià, de, parlant, el caso casa estaría estén hablando una reorganización y comentaba la señora Beltrán que ni ha diners per a no lo que es vol. No tengo que tiene los, el, para... el gobierno de lo, del PSOE, anem, por ejemplo. Pero... Anem a deixar les qüestions personals claro al que marge sí. eh? i centrem-nos en el que realment importa a la ciutadania. Senyor Adrià. Sí, sí, no, a veure, jo, jo li he fet una consulta per a deixar de, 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 de que, que me semblava que, bueno, que l'argument sí, que, però... que, el argum, que, el que, que està gastant pues, bueno, té una relativa eh, uh, raó de ser. Val? Eh, I jo el que sí que demanaria és es que eh, jo no entenc com el Partit Popular té la capacitat en el tema de, de les, de escoletes de donar algun tipus de lliçó. Perquè, com més sabem vostès, eh, la salsa de les escoletes va ser impulsada per governs progressistes en l'etapa eh, de José Manuel Orengo en, en el seu temps, que va crear una salsa que era inigualable en tot el País Valencià. I pionera senyora, en moment, no? Senyora eh, Mar Beltrán, i pionera, que fins i tot eh, el que va fer és assumir competències que, com bé ha dit Esther, no eren ni merament municipals. El que passava és que l'administració governada pel Partit Popular en aquell moment, eh, de la Generalitat Valenciana, no considerava que, que l'educació de 0 o 3 anys fos una prioritat per a ells. I aquests governs progressistes de Gandia, que tant orgullosos ens sentim, eh, eh, que van tenir la capacitat de desenvolupar la ciutat que avui estimem i que avui valorem, i que avui eh, pues, bueno, fiquem en valor i, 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 que quan eh, algú ens pregunta ens fa sentir-nos orgullosos de la ciutat on estem, pues, van decidir que això era una prioritat. I ho continua siguent de la mateixa manera, almenys per als governs progressistes. Jo li preguntaria a la senyora Marbel Tran eh, eh, què li semblava o què li ha semblat eh, la gestió del Partit Popular en el tema de les escoletes. Mira, jo li vaig a donar la resposta. La resposta és que la gestió del Partit Popular en, en, les, en les escoletes ens ha costat més de 3 milions d'euros en sentències i ens ha costat eh, que avui, fins i tot avui, eh, arrosseguem problemes d'aquesta privatització. Vale? que el que jo també vull carregir eh, públicament, ja que em dono l'oportunitat d'estar eh, en este debat, en este debat, vull carregir a tots els companys i les companyes de les, de les treballadores que, que se la pell en el seu dia a dia eh, intentar donar eh, un servei que és molt òptim i molt positiu per a tota la ciutadania de Gandia, que evidentment té complicacions, com, com fins i tot i, i, no, no cal que ho sàpiguen, però, però és així, amb diferències salarials, de, dels problemes que se va arrossegar en aquell moment per, per, per culpa d'una mala gestió i una mala decisió del Partit Popular. Diferències salarials entre unes companyes i altres. I el que fan en el seu dia a dia és alçar-se pel matí i anar a prestar un servei que consideren que és de vocació i que és públic. En cas Ay, que sí. plago. En cas que plago. I per tant, pues que en patinet no dona igual. Ojalá, ojalá, ploguera més. Vale. Ay, sea, en patinet no dona igual. I, I això a mi me pareix que partir, és eh, l'exercici eh, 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 bueno, més valorable en aquest en, en mateix debat eh, que tenim. I volia reconèixer-los eh, reconèixer la seva tasca en el, en el seu dia a dia perquè veritablement és òptim i és satisfactori per a tots els pares. I després del que estem parlant és d'una notícia positiva. Jo fa unes setmanes, quan ho parlàvem, ja venia, ja venia a estos mateixos estudis, quan me preguntava a vostè, i jo li contestava, és una notícia positiva, Enrique, perquè jo li faig la segona pregunta. Si vostè, el mateix que fa en set jocs, o pot fer en cinc un poc millor, per què no ho fa? Per què no té la capacitat d'optimitzar aquest fet i donar la possibilitat de que en aquests dos jocs que no se van ampliar eh, com a escoleta pública, per què no eh, obrir o encetar el debat de què podem fer allí? És que eh, eh, jo, la senyora Beltrán, eh, jo, podem mantenir 7, 22 escoletes, però el per que, poden, eh, que tenim és que no tenim els xiquets per a eh, mantenir les obertes. No tenim els xiquets per a poder mantenir una matrícula eh, per a mantenir les obertes. I el que anem a fer és, el mateix que estem fent en els mateixos xiquets en set, fer-ho en 5, Pero considera en primer que el ratio se cumplies, que tenemos una mejor capacidad de dotar de personal y en una mejor calidad el survey. Y a mes a mes en esos dos spies que no van a ser eh, salsa de escoletes ponderar que claro seguro que esté o comenta yo fíjate a mundo de la tabla, porque es la competente del área ponderar si ni algún survey en la casa que te una mayor demanda que oferta que es tenemos con la Universidad popular por ejemplo. Quin problema té vostè, senyora Mar, de que un mateix servei que prestem en set llocs ho fem en cinc i destinar aquests dos espais a qüestions que l'administració ja presta però que no té la capacitat d'oferir un servei adequat a tota la gent que s'apunta a aquesta matrícula, com la Universitat Popular o com l'aula d'absentisme en, en el Raval o sense anar, sense anar més enllà o en el grau amb la banda de música. Quin problema té vostè en això? Quin problema te, té vostè? Jo li pregunté. Jo li pregunté, "Quín problema té vostè en que aquesta redistribució de que va a ser positiva per al servei, ja lo garantís jo? Que va a ser positiva, que va a ser positiva, ja lo garantís jo, que va a ser positiva, perquè el servei va poder prestarse en unes millors condicions. Va ser positiva perquè va poder prestarse en unes millors condicions i poder donar la possibilitat de que a altres serveis que s'han quedat en espais reduïts i que no tenen la capacitat de poder oferir-se en condicions, s'amplien. Quin problema té vostè en això? Ara te conteste. Ara de seguida contestarà. No, és que m'està eh, preguntant que anem, potser, anem, a anar no? a la ronda que no es convertís gaire en, una, en un face-to-face. -face. To face. Eh, senyor Millet, parlem precisament, estàvem comentant tot. les competències, en definitiva, estem assumint-les en el, el municipi, però són de la Generalitat també. En aquest cas, l'administració autonòmica té que donar, eh, pues això, també fer seu a aquest tipus de qüestions, no? Eh, sí, lo que pasa es que hemos tenido ocho años de Botanic y, en fin, tenemos un poco la herencia de, de esos ocho años. Entonces, pedir en unos meses que se haga lo que no se han hecho en ocho años creo que también es un poco optimista. A mí me gustaría centrar el tema en que el Ayuntamiento de Gandía, en realidad, no tiene políticas de, fa de familia, no tiene políticas que incentiven la natalidad, eh, no tiene una política que proteja, en definitiva, a la familia. Y que, eh, bueno, eh, todo este problema que estamos teniendo también del tema de la inmigración ilegal descontrolada que tenemos en España. Ataca también el tema de los derechos de los trabajadores, porque supone al final una competencia desleal en el mercado laboral que genera que haya gente que esté dispuesto a trabajar por una un salario de subsistencia cuando aquí hemos habíamos alcanzado unos derechos que teníamos, bueno pues, una serie de seguridades que habíamos eh, conseguido después de muchos años de, de lucha y pelea. ¿no? Entonces, eh, ese ese problema también eh, eh, está alrededor de lo que estamos hablando actualmente, porque en definitiva. Eh, las jóvenes actuales que se incorporan al mercado laboral el mercado laboral se ha vuelto tan exigente es un mercado laboral tan hostil que se están casi obligadas a elegir entre trabajo e hijo es decir quieres tener un hijo o quieres trabajar entiendo que eso es un problema y entiendo que esto eh, no debería de ser así el, un hijo actualmente supone una carga económica muy importante y evidentemente no todo el mundo está dispuesto a soportar esa carga económica. Estamos hablando todo el rato de que evidentemente las escoletes se cierran pues porque no hay natalidad, no hay hijos, ¿no? Entonces... Eh... Tenemos otro problema y es que las españolas cada vez son eh, madres más tarde, con lo cual llegamos a la política o a la situación de que hay prácticamente el hijo único, es decir, no existen familias numerosas. Y tenemos también el, el problema de los jóvenes que eh, están en una situación de que, bueno, parece que se les condene a ser eh, adolescentes perpetuos con el patinete de la mochilita que hemos comentado otras veces, es decir, mm. que no hay manera de que consigan tener unos objetivos vitales a largo plazo. Y esto también es un problema porque al final eh, radica en que eh, no se. No se hacen familias, no se compran casas, en fin, todo va unido, ¿no? Todo va entrelazado. Entonces a mí me gustaría decir que. El, el hecho de que los políticos, seguramente, pues yo acabo de entrar en política, pero bueno, entiendo que los políticos anteriores no se hayan ocupado de, en definitiva, promocionar esos medios de vida suficientes como para que la gente tenga un concepto que tenemos ya prácticamente olvidado, que es el concepto de prosperidad, entiendo que es un problema que genera finalmente el descrédito de los políticos, el desapego, la decepción con los políticos, porque la gente piensa finalmente que los políticos no le van a solucionar nada. Sense pena. Eh, sí que m'agradaria preguntar-li, és una qüestió que ha aparegut així, si. què passarà en la Ràtio? Perquè, evidentment, antes eren set escoletes, es concentra i seus xiquets en cinc escoletes. Estem dins dels llimits de la Ràtio. A veure, la Ràtio, la marca conselleria i, per suposat, la Ràtio no va superar-se. A, a més, és es que és justament el contrari. Ara mateix teníem aules tancades i, a, i teníem educadores amb un alumne, educadores amb tres alumnes mentre en les altres escoletes hi havia educadores amb 20. Si adjuntem aquests dos nivells en l'aula que està tancada, és a dir, se fan dos aules del mateix nivell, aquestes persones se van a distribuir la ràtio. 1 més 20, 21. Entre 2, ràtio de 12 i ràtio de, de, ratio de 11 i ràtio de 10. Qüestió matemàtica. Eh, no sé, és que no sé com tornar-li a explicar a la senyora Mar. Conselleria posa unes normes de ràtio que no es poden superar en cap cas. Aleshores, eh, va a ser molt millor, la ràtio va a descendir és el que esperem, perquè la demanda dels últims no s'han estudiat l'últim any, s'han estudiat els últims 5, 6, 7 anys. Eh, I la, ha sigut estable. Sempre hem oferit quasi 120 places més de del que realment hi havia de demanda. Eh, el drama de caminar 700 metres, diré a la senyora Mar, per la seva tranquil·litat, que de tots els xiquets que van a l'escoleta del Raval, sols uno va a 0-1, eh, 1, que és el que no té altra alternativa, que caminar això 700 metres. Tots els, la resta poden anar a l'aula que té el Sant Francesc de Borja oberta a 100 metres i la resta ja passen al sistema educatiu eh, ordinari que és a 3 anys, on tenen el Sant Francesc de Borja és el centre més proper o tenen altres alternatives. Crec que quan passen a 3 anys molts d'ells no els sabrà tan mal caminar per no anar al Sant Francesc de Borja i anar-se'n nou a un col·legi concertat. Ahir el caminar 700 metres ja no serà un problema, per lo tant crec que no cal dramatitzar Eh, jo entenc eh, que és molt més, molt més fàcil baixar i tindre l'escoleta en la porta de casa, però en aquest cas prioritzàvem el fet de que hi ha una llista d'espera de 200 persones en la Universitat Popular, que hi ha una demanda de dotar de continuïtat als cursos que ofereix la, la Universitat Popular, que fins ara no havien tingut recursos, sobretot espacials, per poder donar Eh, eh, solució a aquesta demanda que sí que és una demanda real de la societat gandiana i els diners no són de les famílies que tenen xiques de, de 0-3, són de tots els ciutadans i hem de gestionar-los de, de la millor manera perquè repercutisquen positivament en la major quantitat de gent. Anem a poder donar continuïtat als cursos de l'OPG? Anem a poder donar cabuda a les 200 persones que es queden en llista d'espera una un altre any, tots els quadrimestres, entre 200 i 300 persones. I, a més, per a la seva informació, estem esperant que Conselleria ens faci la demanda que ja ha fet el col·legi eh, Joan XXIII de que la part, una part de l'escoleta del grau siga per a les aules de dos o tres que Conselleria va obrir en aquest centre, perquè es van obrir sense tindre els espais habilitats. Aquestes aules requereixen una sèrie de condicions, com una entrada eh, diferent, com uns banys diferents, com unes instal·lacions que el col·legi ara mateix no té. L'Ajuntament ja ha mostrat la nostra disposició per a ficar aquestes aules al servei del Joan 23, que serà on les famílies, les 26 famílies del grau, portaran els seus xiquets o a l'aula de 2-3 o a la de 3-6. I a qui no li importa caminar 700 metres té l'escoleta de les Alqueries, que actualment tenia una aula tancada, i és una escoleta molt més nova en quant a instal·lacions, molt més eh, adequada per a xiquets de dos anys i on podem invertir i reubicar a tot el personal que hi havia en l'escoleta del Grau, que per atendre a 26 alumnes n'hi havia 5 treballadores, que ara mateix podran estar en les alqueries atenent-los a tots. Per lo tant, és que jo crec que de veres l'any que ve vindrà vostè a dir-nos que teníem raó i que això ha sigut un encert. Señor esa señores, apenas que en pequeño para que no vayan pasando tampoco storms y esta, esta cuestión quede sobre la tabla y que es específica, sobre todo para que la ciudadanía y esa nueva metodología que van a implementar. Eh, en què va consistir? A veure, estem molt contentes i ja han començat a treballar en aquesta línia en quan hi ha hagut canvis substancials pel que fa a la metodologia. Sobretot es vam veure reflectits eh, en coses, per pues, el que parlàvem, quan un fa canvis eh, sempre hi ha alguna part que no és favorida. Vam tindre que modificar els horaris eh, per a que els eh, treballadors poguessin tindre un temps de 50 minuts a la setmana, que això per a una mestra que ve de l'educació pública és molt poc de temps, però per poder preparar, per poder formar-se i per poder poder donar al final un, un servei de qualitat als xiquets i xiquetes, que aquesta atenció eh, poguera eh, canviar, poguera ser des d'una altra mirada, una mirada basada en els xiquets i xiquetes, en els ritmes respectuosos, en el treball experimental i manipulatiu, llevant totes les càrregues que fins ara havien tingut de pues, eh, traure llibres, eh, creacions de xiquets i xiquetes a casa, o de fer una graduació eh, com si tingueren 18 anys de xiquets i xiquetes, tot això va canviar-se, sempre des d'una mirada on el centre va ser el xiquet i la xiqueta. Anem a fer una gran festa d'acomiadament de, dels xiquets i xiquetes on van a gaudir els primers 6 i després les famílies i, els les educadores que, que els atenen. I en aquesta línia hem, estem creant espais diferents dins de les aules, van a treballar en una metodologia de racons, eh, de lliure circulació i on sobretot eh, pel que fa a l'organització del personal es treballa en coeducació. No n'hi haurà una mestra tutora i una de reforç, sinó que n'hi haurà tres mestres que coeducaran als a dos nivells, als dos aules que hi ha en un nivell. Sí, Beltrán. Sí que m'agradaria conèixer també, eh, precisament fa uns dies, el seu company Guillermo Barber tocava este tema de les, de les escoletes i ell denunciava en el seu moment és el paper dels sindicats, que no havien d'alguna manera denunciat tota aquesta qüestió. No sé si els manté també en la mateixa veure, línia del senyor Barber. Jo faig una pregunta l'aire. Què haguera passat si això, i si aquesta decisió l'haguera fet el Partit Popular? Els sindicats hagueren rasgat les vestidures, oposició mos haguera dit Ay, es que solo miran los criterios económicos, estos del PP, solo mira la peseta, no mira las condiciones favorables o desfavorables de la familia, y así tanque en una escoleta, menguen la calidad de vida de unas personas que están visca en el raballo y en el grau, y así no pasa res, res, así es confusión en mengandía. Estén en amedrantats escenen amedrantas. Por otra pero, parte, quiero decir pero, también pero, pero, con respecto a la sí, con respecto a la privatización de los escoletes por parte del Partido Popular, según tengo entendido y he estudiado, porque yo me suelo documentar que eh, primero, eh, la privatización de las escoletas supuso un ahorro de dos millones de euros para el erario público municipal. Que hemos y, en denuncias. Bueno, pero eh, porque se les reubicó de una manera No, muy no, ilegal, ubicó, no se porque les se les despidió de manera <laughs> no. improcedente. Bien, en ese caso. Se les despidió es un, de pero, manera improcedente. Que pero Tuvimos que privatizar. Y las Me he leído y ese medio. artículo, señor Adrián, y las, y las pues No, no, no. O sea, las, las, las condiciones en las que el Partido Popular se encontró en las escueletas municipales fueron tan sumamente caóticas que no nos quedó otra medida que privatizarlas. Y vea usted la hemeroteca. No vea solo lo que a usted le interesa. No, pues no volverá a pasar. Vea usted, pues mira, ojalá, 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 por el bien de los Gandienses. Vuelvo a insistir en lo mismo, hay partidas presupuestarias para todo lo que a ustedes les interesa, menos para X familias que ven cómo su calidad de vida va a menguar debido a el traslado de las escoletas a otros centros más distantes. Con respecto al patinete o al no patinete, pienso yo que un niño de tres años no puede ir en un patinete, señor Vila, me parece de muy mal gusto que usted haya sacado este tema. Cuando yo tengo la libertad absoluta de ir al trabajo como puedo. Considero que el patinete es la, el medio más adecuado hoy en día, debido al alto nivel de contaminación que tenemos en las ciudades, más ecológico y, como bien ha dicho Don Manuel Millet, más joven. Así que. Considero que se ha salido usted un poco del discurso sí. que nos aborda actualmente. Os faltaría. Y, bueno, perdón. Sí, sí, no, no. os faltaría que me criticasen hasta el método que me lo hacen, el método de ir a trabajar honradamente todos los días en el ayuntamiento. Por otra parte, y como conclusión, quiero decir que si necesitan espacios, otros eh, servicios culturales o educativos de Gandía, que busquen los edificios que corresponde y que no trasladen a unos niños pequeñitos teniendo en cuenta la sensibilidad de la edad de los niños de las escoletas. Pues en cualquier y tengo un poco una llança en favor de, de mm -hmm. creo que ha Sigut una qüestió, no un atac, sinó un, mm. un exemple que volia posar la senyora no, Adrià. Entenc per que, que per al·lusions voldrà contestar la senyora no. Beltrán. Eh, mira, jo, eh, jo vinc a, a fer eh, debats o a, o a debatre amb un nivell un poquet, eh, o intento sempre fer-ho amb un nivell superior. Evidentment, eh, eh, la qüestió no ha sigut si la companya eh, acudís en patinet, en casco o sin casco, a ho has treballar. Dit? Eh, la, No, pues porque le quería ponderar, eh, eh, bueno, eh, quería hacerle reflexionar sobre. Eh, pero que, un niño creo que de una tres de las años una. Yo no puedo ir en patineta, Adriana. Si yo, lo, yo no. Lo discúlpeme, lo... eh, me mar. Bueno, lo digo no porque si va a continuar, Santo. si va a continuar interrumpiendo eh, lo que meramente Hombre, puedo hacer. Me por alusiones. Ya, yo pero no me yo, yo, no le interrumpido. Tu, al ayuntamiento. Anem, ne anem a deixar aquesta qüestió, ja crec ya que ja, ja està, ja sobrepassada. Anem a centrar-nos en què realment sí, importa. Sí, la veritat és que sí, perquè al final acabarà sigui un protagonista algú que no ho és en aquest debat, que és la companya Mar Beltrán, que no ho és. Vale? A qui li agradaria ser protagonista en aquest debat i en tots els debats que fem i claro en totes les sí. coses que parlem. Claro Però sí. com no ho és, vaig a intentar eh, centrar-me en, el que, en, el que, en el que de veritat ens ocupa avui en aquest en, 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 en este debat, que són eh, les escoletes. Evidentment, jo torno a reiterar el que ja els ha comentat anteriorment, jo crec que el Partit Popular està deslegitimat en tot seus en, en, tota la seva força i en tota la seva eh, possibilitat i en tot el seu eh, eh, escenari de, de poder debatre, qüestionar o ficar en qüestió algun tipus de decisió referent a les escoletes perquè totes les gestions i totes les decisions que han pres, avui encara, avui encara estem assumint les competències d'aquestes decisions. Aquestes decisions que van costar a l'Ajuntament de Gandia més de 3,5 Eh, milions d'euros en sentències que jo li vaig recordar a la companya Marbel Trump en sentències de treballadores perquè van ser acomiadades de manera improcedent, de manera il·legal, improcedent per això l'Ajuntament de Gandia va tindre que abonar més de 3,5 milions d'euros en sentències d'acomiadaments improcedents això, el que va fer este govern quan va tornar eh, a ser un govern progresista el que governava la ciutat de Gandia eh, la, primera seua, la primera tasca que ens van ficar eh, com a tarea va ser la de recuperar aquest servei i així ho van fer amb la companya i alcaldessa en aquell moment d'Anna ja Morán i amb el company eh, i alcalde ara en aquest moment, José Manuel Prieto, eh, com a responsable del Departament de Recursos Humans. Jo li vaig a dir que, que, que m'entestís una cosa, senyora Mar Beltrán, m'entestís que, que sembla que el partit de Vox tinga un poquet més de trellat i un poquet més de capacitat d'entendre eh, que el Partit Popular en aquest moment. Que també l'han tingut, com per exemple els sindicats, que jo vull carregir, evidentment, eh, la, la posició que han mantés, no en aquest assumpte, en tots els assumptes, que són eh, eh comentats, que són treballats i que, evidentment, els eh, els ha donar part i participació en totes les decisions que se prenen, però no en aquestes hores de les escoletes, en totes les que estan relacionades en les matèries de recursos humans. Són comentades, són treballades i són estudiades per a, eh, per a buscar les solucions més oportunes per a tots, com no pot ser d'altra manera. I en esta qüestió puntual de les escoletes, teníem una oferta major a la demanda d'usuaris, i és veritablement el que condiciona la decisió que s'ha pres, no que anem a tindre més companyes treballant o menys. Ése no és el raonament d'aquesta de decisió. El raonament d'aquesta de decisió és es que teníem aules sense alumnes, aules tancades en escoletes obertes sense alumnes i, alumne, i, i, aules amb un alumne. Vostè, això, senyora Mar Beltrán, creu que pot tindre la capacitat de poder entendre-ho i de reflexionar-ho. Que no és òptim, que no és, eh, bé, no és possible aquest fet. No és possible aquest fet. I que és una bona notícia que allò que estem fent en set llocs de manera, de manera millorable per, per, per aquestes circumstàncies ho fem en cinc. Molt millor. ¿Qué problema, te? Es que es una noticia positiva, Enrique. Es que yo eh, yo, torne a, a ponderar lo de mundo de la tabla. Es una noticia positiva que a mes a mes va a abrir la posibilidad de poder abordar altas cuestiones que sí que tienen una demanda mayor a la su oferta con la UPC, la banda de música o el aula de absentismo que la acompaña Esther eh, es Sapena, bol eh, Liderar y Paul. Vol... eh, i, eh, bueno, instal·lar allí mateix en, en l'escoleta de Raval. Senyor Vila, volia posar-li una hipòtesi damunt la, la taula. En aquest cas, imagine que per, no indiquen això a les projeccions demogràfiques ni moltíssim menys, però n'hi haguera una reversió, aquesta qüestió de la naturalitat, es dispararà a Gandia, cosa que pareix eh, sumament difícil, però en, en qualsevol cas, es tornarien a habilitar recursos necessaris, es tornarien a habilitar aquests dos escoletes o els espais que foren necessaris? Evidentment, se, Enrique. Qu no, la dos, no, dos, no eh, dos. Eh, si, bueno, si, si tinguem la, la capacitat de donar la volta eh, als eixos de natalitat i a les dades de natalitat, no dos, ja li garantixo jo que el govern de Gandia i més este govern que és eh, progressista eh, el que farà és, evidentment, donar un servei públic com el que està fent òptim positiu i que la seva valoració per part de, de tots els usuaris és eh, molt, però que molt satisfactòria. No dos, Enrique, li conteste. Si tinguérem la necessitat de tindre cobrir cinc espais, obriríem cinc. Sí, Millet, també m'agradaria, més enllà del que són les escoletes, altres serveis que d'alguna manera estan pendents, a millor una reestructuració, una, està planificant-se, se si me ve al cap ara, per exemple, la policia local, està en negociacions, el senyor, el senyor Vila, ¿Cómo veo esta cuestión? ¿Es necesario también abordar ese, esos cambios no mes de, de plantilla, sino o, o de spy, en este caso, como en las y y um, de alguna manera también a dosata, a plantilla? ¿Cómo veo este tipo de, de cuestiones también? Bueno, evidentemente el que sabe de esto es el señor Vila que es el que está llevando la cuestión de la policía local. Creo que es un tema eh, bueno, pues que se puede abordar perfectamente siempre es posible en definitiva mejorar el servicio y mejorar también el tema de la financiación, es decir de eso se trata un poco el gobierno municipal, ¿no? de hacer ese tipo de trabajo. A nosotros, a la oposición, en realidad eh, nos comunican las cosas cuando ya un poco la decisión está tomada, porque en definitiva estamos en minoría, no somos necesarios para tomar ninguna decisión. Pero bueno, en definitiva entiendo que eh, evidentemente siempre es susceptible de mejora, eso por supuesto. Sí, porque el señor eh, Vila demana... en estos casos me gustaría medio corregir lo que acaba de comentar el señor el señor eh, Manuel evidentemente en las decisiones y en las negociaciones que, que que probablemente se intuye ¿no? que no superan como gobierno, eh, yo he mantenido todos los contactos posibles con la oposición, con los compañeros del Partido Popular y con él en algún caso también queda... y siempre lo voy a continuar haciendo de la misma manera y se continúa haciendo yo eh, por, por, por meramente acabar ¿no? queda eh... como apunta, diría, porque es que tienen que mantener la, la ronda ara, en el segundo punto eh, que le toca a usted es igual <coughs> a, <coughs> a <coughs> profundizar <coughs> sobre el respecto eh, B, eh, señora apenas hablemos de un survey con son los esqueletes y anteriormente le había preguntado eh, creu que d'alguna manera eh, entra en contradicció d'alguna manera la, la qüestió de, de la, diguem, la vessant pública i la privada eh, en competència eh, les escoletes en aquesta vessant privada eh, són compatibles eh, amb els dos models? Com, com ho veu? I després de molts anys que ja portem al, al respecte i que sàpigues que poden funcionar. A veure, la compatibilitat s'ha demostrat en el temps que porten obertes. Fa 13 anys que tenim escoletes i això ja no s'ha suposat que tancaren les escoles públiques que hi ha ara mateix a la ciutat. Eh, això és igual que pues, en nivells superiors, la concertada, la pública, la privada. Ara mateix eh, l'oferta que té Gandia s'adequa a les necessitats eh, de demanda, cosa que no passava en les escoletes. Ara ja passa. Ara, eh, és a dir, realment els serveis públics han d'estar per a donar -se el servei que realment és, és necessari. Si no és necessari, doncs això eh, eh, recursos s'han de destinar en altres llocs. Jo vull recordar-li la senyora Marc que en cap moment hem parlat de, de diners. No hem parlat de que... Vull dir-li que eh, aquest curs escolar és el curs en què més s'ha invertit tant en material com en, en, millorar les instal·lacions de les escoletes i va continuar seguint així. Estes cinc escoletes que són les que van a perdurar, eh, estem treballant en canviar les gomes dels patis, estem invertint en material innovador, eh, materials naturals per poder implementar les noves metodologies, anem, jo sé que el, el senyor Adrià Vila està fent un treball amb tota la plantilla del personal intentant buscar les millors solucions i que no sigui una solució de pongo una tirita a un parge, no, sinó que li dona una resposta a les escoletes de forma estable per a sempre, a les treballadores, a les persones que tinguen que gestionar el servei i a les famílies, perquè al final tot això i ja aquesta estabilitat repercutix en el benestar dels xiquets i xiquetes, que és qui sempre hem ficat en primer lloc, en el centre, els xiquets i a les xiquetes d'aquesta ciutat que fan, que són usuaris de la xarxa d'escoletes. Hem tingut les jornades de portes obertes i han sigut tot un èxit. Ha vingut moltíssims xiquets i xiquetes a conèixer-nos, eh, donar res gràcies també als les que han estat ahir al Peu de Canó una vegada més fora del seu horari eh, lectiu que ja és prou intens, eh, dues hores més, dos vesprades, perquè la gent quan vaig a fer la inscripció sàpia ja que escoletes volen anar. Sí, Continuem en la mateixa línia que tot ho fan bé i el Partit Popular tot ho fa mal. Doncs pues no. En aquest cas considero i torno a insistir que és una manera de record econòmic en el programa tant del PSOE com en del PP, de, perdó, de compromís. Sí, del, del, PP probablement sí. No, les, les escoletes no, l'educació no. I, a més, és que l'escola pública i de qualitat. Esperem, espero i confie que siga de veres, lo que vostès... Nosaltres estarem sempre, sempre fiscalitzant les actuacions, sobretot jo, que en este cas sóc la responsable d'educació, i considere, continue, que a les famílies que eh, se desplacen els seus fills per trasllat tinguen en compte també, en cas de necessitat, un transport de, de caràcter extraordinari per a que els xiquets puguen anar i tornar. Una cosa que no he dit, si m'ho permetiu, eh, a aquestes famílies, eh, li puc avançar, que ja està publicat en la, en la web de l'Ajuntament, mm -hmm. hem ampliat mm -hmm. els horaris d'entrada i d'eixida per a que tinguin facilitats a l'hora de poder acudir. Gràcies, senyor Sapena i senyor Vila. <coughs> punt final perquè ens n'anem sí. a publicitat de signos Sí, jo vull finalitzar bueno, este torn d'intervencions. Eh, com no pot ser d'altra manera agraïm a tots els companys i companyes que de manera professional exerceixen el seu dia a dia en les assades coletes eh, i també fer-ho, per exemple, perquè ho ha introduït vostè, eh, que certament sí, està siguent eh, un àmbit de negociació el tema de la plantilla de la policia i vull també remarcar de la mateixa manera que eh, vull agrair eh, evidentment eh, la, la, tasca de, de tots els companys i totes les companyes eh, funcionaris de l'Ajuntament de Gandia com no pot ser d'altra manera i també eh, de la tasca de, la, de les seccions sindicals en la possibilitat de de poder arribar a acords eh, com, sempre, com sempre han manifestat i han, han intentat. I hem intentat. No tanquem esta tercera ronda. Si n'anem a publicitat, tornem de seguida ja en les principals conclusions. Arime Marúltin Tram del programa de WI, del análisis, específicamente eh, centrado en la educación y, en concreto, en los escoletes. Tienen un, minu un minuto cada uno de los, eh, contertulis para intentar posar el punto y final a esas eh, principales conclusiones de, de la charla de WI, señor Millet. Eh, bien, eh, la falta de natalidad se debe a los ataques que hemos recibido en los sectores productivos, en el tejido productivo de Gandía, la situación de precariedad que existe actualmente eh, en el mundo laboral. Eh, debido a todo esto los jóvenes no pueden tener hijos y evidentemente se tienen que cerrar escuelas porque no hay alumnos esto genera una situación de descrédito de decepción de desafección para con los políticos que en definitiva no somos capaces de generar las condiciones oportunas para que la vida transcurra como ha transcurrido siempre por lo tanto entiendo que debemos de tomar las medidas oportunas y eh, evitar en la medida de lo posible que esté desafe esta desafección con los políticos político produzca. Gràcies, senyor Millet. Senyor Sacana. Bueno, el meu últim missatge eh, va ser positiu. Eh, crec que estem en la línia, estem treballant de valent. Anem a continuar fent-ho eh, de la mà dels treballadors, treballadores, de la mà de les famílies, eh, per tal de crear una xarxa d'escoletes eh, d'una qualitat insuperable, amb unes metodologies innovadores i amb un servei que esperem us donem moltes alegries els pròxims anys, perquè ja els avance que la meva intenció és que ens presentem a molts, a, a molts premis d'innovació educativa, ja que som uns dels pocs eh, municipis que estem oferint aquest servei i que estem fent-ho en la qualitat en la que estem aconseguint. Senyor Beltrán, l'últim missatge del Partit Popular. Pues bien, eh, debido a las promesas que han realizado el equipo de gobierno con respecto a las escoletas, por nuestra parte vamos a fiscalizar todas y cada una de las actuaciones del equipo educativo, consideramos que se debe tener muy en cuenta las familias desfavorecidas por la situación de distancia geográfica de estas reubicaciones y, vuelvo a insistir en lo mismo, los progresistas que abogan por una escuela políticamente correcta y de calidad, que así lo cumplan y que no escatimen en recursos como están escatimando en estos momentos para ahorrarse dos escuelas, reubicar a otras, a otras entidades en esos edificios y que los niños pues queden desplazados, geográficamente, como vuelvo a insistir, en zonas donde Algunos padres pues personalmente no les viene bien acudir. Gracias señor Beltrán y señor Vila. Punto y final. Yo evidentemente no puc compartir eh, ni un punto ni una coma del que ha dit eh, la companya Mar Beltrán. Yo pensé que veníem a debatre eh a, sobre una notícia positiva per de dia que el que parla és de, de reorganitzar un servei per posar-lo més en valor encara. Esa aquesta tessitura no està en qüestió. El que anem a ficar és més en valor encara el servei d'escoletes, de la d'escoletes de la ciutat de Gandia i, a més a més, tindre la possibilitat d'abordar, eh, eh, pues bueno, eh, utilitzar espais per a eh, qüestions que sí que tenen eh, una demanda major a una oferta. Gràcies. Ho deixem així. La, la qüestió dels escoletes, la qüestió educativa, sempre important i interessant en la nostra ciutat. Senyor Millet, senyor Vila, senyor Sapena, senyor Beltrán, moltíssimes gràcies a tots vostès per haver-nos haver acompanyat una setmana més. S'esperem la setmana que ve, així en l'anàlisi.